Estamos rodeados de mar, en el Mediterráneo, en la isla de Mallorca, la más grande del archipiélago balear. Aparte de sus playas, su entorno natural y sus paisajes, podemos destacar importantes restos de culturas megalíticas, como los talayots, las navetas o las taulas, con una antigüedad de 1500 a 1800 años antes de Cristo. También la Catedral de Palma o el Castillo de Bellver, entre otras manifestaciones artísticas. A nivel musical, en Mallorca es donde encontramos un dúo formado por tres instrumentos, el flabiol, el tamborino y sus xeremías. Para explicarnos este dúo tenemos a nuestros amigos de Sant Llorenç d'Escardassà, a Toni Genovart y Pep Lluís Rufo. Toni es profesor de instrumentos tradicionales en la isla y dirige la agrupación Xeremies d'Espuig de Safon, que comparte con Pep Lluís. Dos grandes músicos tradicionales con una amplia experiencia y trayectoria. Han participado en grandes eventos de música tradicional en Mallorca y también en otros lugares de la península. Entre otras cosas, aparte de ese repertorio tradicional de la isla, interpretan otros tipos de repertorio que les permite acceder a otro tipo de eventos y actuaciones, como animaciones de mercados medievales en la isla o incluso recreaciones históricas. Hola company, nosaltres som en Toni Genovart i en Pep Lluís, perteneixem al grup de xeremies d'Espuig de Safon, de l'est de Mallorca, a les Illes Balears, i avui vos venim a presentar dos instruments típics d'aquí de Mallorca, que són el flabiol i el tamborino i la xeremia. En Toni vos explicarà un poquet del seu funcionament, la seva història i les parts de cada un dels elements d'aquests instruments. Toni, com vulguis. Bé, el que són aquests instruments són típics de Mallorca, de l'illa de Mallorca en general. Arribaren aquí, se calcula que quan arribaren les tropes del rei Jaume, estem xerrant del segle XIV, més o menys. És una de les institucions com a colla musical més antigues que encara existeix dins els temps al llarg d'Europa. Es tracta bàsicament d'un tamborino, tamborí, tamboret, un flabiol i el percutor, que és la maceta. S'aguanta el tamborí, s'aguanta amb la mà contrària a la bona, en el seu cas, com que som dretats, aguanta amb l'esquerra, que al mateix temps aguanta el flabiol. La mà dreta, la mà bona, s'encarrega de dur el ritme de la peça, de la cançó. I en el flabiol se du la melodia. Aquests flabiols són tres dits damunt, dos dits a davall, i se fan servir en el mateix temps creuant la postura d'aquests dits per poder aconseguir fer totes les notes de l'escala musical. Com he dit, sempre acompanya la xeremia. Aquests dos instruments dins Mallorca no se contemplen ni s'imaginen per separat. Sempre van junts. Hi pot haver dues xeremies, hi pot haver dos tamborins, hi pot haver quatre xeremies. El número pot ser un poc més irregular, però sempre en companyia un de l'altre. I la xeremia la tenim aquí. Em deixes un segon, per favor. Sí. Es basa en un sac que s'ha d'omplir d'aire mitjançant el bufador, que com s'ha de ser sempre, té una vàlvula que no deixa sortir l'aire, només el deixa entrar. Aquest aire surt a través del grall que tenim aquí, que s'ha encarregat de dur la melodia de l'instrument, de la xeremia, que ve amb una doble canyeta. Acompanyant, sempre hi ha les trompes. Aquestes trompes penyen de la peça principal, que és el preguer, i són tres. El bordó, que sempre sona donant una dona de pedal, normalment és do, i en el nostre cas pot dur un re, però res més, no hi ha més notes on cercar. I els altres dos, que són muts normalment. Hi ha instruments que les tenen sonant, però normalment no poden dur muts, se diuen fiols. I tenen la finalitat de fer aquest acompanyament continuat del que seria tot l'instrument de la xeremia. S'anomena xeremia o xeremies, en plural. Es tracta d'un instrument, una cornamusa, família molt directa del sac de gemecs català. S'assemblen moltíssim uns als altres. Ara, en acabar aquesta presentació, podeu veure dues cançons que han fet el nostre vestiment típic de Mallorca, un bolero i una jota.
la Jota del Vermà i d'un bolero, el bolero de Santa Maria, dues cançons molt típiques de rau de tota l'illa de Mallorca, molt conegudes. Molt bé, fins aquí hem arribat a la nostra presentació dels nostres instruments típics de Mallorca, la xeremia i el flabiol i el tamborino. Esperem que vos hagi agradat i vos recomanem que si veniu a Mallorca no deixeu d'escoltar-los i bueno, fins aviat. Merci, molt bé. Aviat, perquè vostra. Adéu, vagi bé. Yeah.